Ma iaia preparava la pasta, però és que, clar, baixaven mons cosins, mon germà i jo, i tots allí, en lo ribell, fent la massa. Clar, jo era un crio, però és que tenia 3 o 4 anys, i me'n recordo que el que mos encantava era quan tiraven l'ou. Tiraven l'ou i nosaltres posàvem les mans així, ma iaia tirava l'ou i tenies totes les mans plenes d'un rovell i t'anava lliscant. I era fastigós però meravellós, saps? Perquè estava fresquet. Bueno, jo recordo molt aquestes sensacions tan vives. I les olors, de que la pasta estigués feta i menjar-te-la, i un sabor raro, no? Perquè senties molt l'anís. I després, el que era molt xulo era pegar-li cops a la massa. L'havíem de pegar. I omplia la taula tota de farina. I se mig enfadava, no? No tocs, és allò. Sempre passava, perquè érem 4 crios per allí voltant. Després la portàvem del menjador a la cuina, la pegàvem, la dividíem en 2 o en 3 o no sé en quants rivells, la tapàvem en el drap i se deixava dormir tota la nit, que la ficàvem dins del moble del menjador, tancàvem les portes i, ojo, se tancaven les portes del menjador i de la cuina i per allí no podia passar ningú perquè la corrent d'aire, no sé què li passava, que la massa no pujava igual, saps? I era una cosa sèria, tot això. I aquella nit jo no dormia. Perquè, clar, tu sabies que a les 6:30, 7 t'havies de despertar per a fer la forma. I jo tenia una emoció d'això. Ja, desperta'm, perquè mon germà, quan ja ens fèiem grans, ja no es volia despertar tan pronte, però jo sempre, saps? I els primers anys me'n recordo que... Bueno, primers anys no ho sé, però... Jo me'n recordo d'estar amb mon cosí, ma cosina, jo, mon germà, tots a les 7 del matí fent la forma. I de la nit anterior dibuixant un paper quina forma li faríem. Clar, perquè la iaia feia el mico, feia les rellenes, però nosaltres ens inventàvem la nostra. I clar, ma iaia m'ho deixava fer una, però no 2, saps? Perquè era tirar la massa, saps? I clar, primer ho fèiem tots i després ja mon germà ja no es despertava, potser ma cosina ja no baixava i jo sempre estava allí. I veus una mica passar els anys, no? I també veus que aquella tradició, quan se'n vagi aquella persona, no saps si estarà o no estarà. I ma tia sí que en fa, i jo en faig. Aquest any no n'he fet perquè és que perd el sentit. Si ho treus de context tot això,